L'aigua que circula per les canonades no sempre arriba al seu destí. Se'n perd pel camí, gairebé un 25%, sobretot a causa de fuites. Ara, 3 entitats han analitzat les dades que publica l'ACA sobre aquestes pèrdues i han conclòs que els municipis amb una gestió pública de l'aigua tenen menys pèrdues que els que la tenen privada. A Barberà del Vallès fa 10 anys que la gestió integral del cicle de l'aigua la fa una empresa 100% pública. Dediquen grans esforços econòmics al manteniment, a la digitalització i a la renovació de les canonades amb materials més resistents. I això els permet tenir només un 1,2% de pèrdues en fuites. És dels casos més baixos de tota Catalunya i estem molt contents d'aquesta eficiència. Comptem amb gent d'enginyeria, tècnics especialitzats en el servei. Això és molt important, que aquest talent sigui públic. La part que les empreses privades destinen a donar dividendos als accionistes, nosaltres la podem dedicar íntegrament a inversió en xarxa, en renovació. Totes les companyies amb més de 5.000 abonats, com la de Barberà, han de publicar cada 2 anys auditories sobre la seva eficiència hidràulica, seguint uns paràmetres de l'Agència Catalana de l'Aigua. 3 entitats, Enginyeria Sense Fronteres, Aigües Vida i la MAP, les han analitzat. En un moment de sequera ens interessa saber quina aigua podem deixar de perdre per les fuites. Segons aquest informe, els municipis amb gestió pública de l'aigua tenen un índex de fuites estructural molt més bo que els municipis amb gestió privada. Les diferències entre uns i altres també són molt evidents si comparem els litres d'aigua que es perden per cada quilòmetre de xarxa. També es perd més aigua a les escomeses dels operadors privats i només en un dels 4 indicadors analitzats hi ha resultats molt similars, el de l'aigua que s'acaba perdent per culpa del frau o de comptadors que no van bé. I la demanda que li fem a aquest govern és una aposta ferma per un model que ofereix unes tarifes més barates, que és més transparent i des d'avui sabem que és més eficient i, per tant, que perd menys litres en un context de canvi climàtic on reduir les pèrdues i les fuites és molt important. A Catalunya hi ha 526 municipis amb gestió pública de l'aigua, però representen el 22% de la població. Rubén Cabuslomba, TV3, Barberà del Vallès.